El Servei de Salut de les Balears ha planificat contractar de manera eventual 142 professionals sanitaris per fer front a la campanya de la grip. Es tracta de metges, infermeres, auxiliars o zeladors que s'aniran incorporant a les plantilles a mesura que la incidència del virus vagi creixent. Es fa una contractació eventual per tal de donar resposta puntual en aquestes necessitats. És per això que nosaltres estem una mica amb aquestes accions preparades, programades, perquè el grip no és algo que arribi un dia concret. Nosaltres hem d'estar preparats. Segons l'IBE Salut, el gruix de les contractacions seran protagonitzades per les infermeres. En total hi haurà un reforç de 61 persones a Son Llàtzer, 56 a Son Espases, 17 persones a l'illa d'Eivissa, 5 metges d'urgències per l'Hospital d'Inca o un equip de metge, infermer i conductor per donar suport als 3 serveis d'urgències d'atenció primària. El que nosaltres fem és preparar tots els recursos que tenim, no només amb els recursos de centres propis i amb professionals propis. També hem preparat un acord marc per comptar amb la medicina privada. Des del sindicat SATSI asseguren que de moment Son Espases no ha incorporat cap sanitari de reforç per fer front a la grip. De fet, reclamen celeritat en les contractacions i que els professionals ja estiguin fent feina per evitar col·lapses a urgències. No esperes a tener las urgencias a tope para contratar y para abrir camas, porque siempre hay un impas de un día, dos días, tres días. La contratación no es inmediata. Hay veces que hay dificultades para adjudicar los contratos. Entonces se producen, pues hay un margen de 24, 48, 72 horas que tenemos los servicios urgencias saturados. Govern i sindicat recomanen als ciutadans afectats per patologies relacionades amb el fred i les baixes temperatures que acudeixin als centres de salut per evitar congestionar les urgències hospitalàries. Un dels serveis reforçats és la unitat d'hospitalització a domicili de Son Espases, que ha incorporat a la plantilla fixa un metge i 3 infermeres. El servei atén malalts crònics, alguns autònoms i d'altres amb patologies que s'han anat complicant i que viuen a un màxim de mitja hora en cotxe de l'hospital. Voluntàriament, aquests pacients han manifestat el desig de rebre el tractament hospitalari a casa seva. Durant la campanya de la grip, poden arribar a incrementar les visites fins a un 40%. La clave del funcionamiento de la unidad es la selección adecuada de los pacientes. Nosotros suplimos tratamientos de administración exclusiva hospitalaria, pero en el domicilio del paciente. ¿Qué condiciones se tienen que cumplir? Que cumplan los criterios clínicos de ingreso en la unidad, es decir, que haya un diagnóstico de certeza, que haya una estabilidad clínica y que tenga un acceso venoso adecuado antes del traslado. Els usuaris d'aquesta unitat reben cada dia la visita dels sanitaris i disposen de diferents mecanismes que subministren els medicaments, ben igual que l'hospital. Geraldo Nasun destaca aquest sistema que ha accelerat la seva recuperació. El plus de tener a mis hijos y a mi mujer a mi lado, que yo los veo, que veo desarrollo, que veo muchas cosas, eso me ayuda a sentirme mejor. Aparte de que en un momento determinado yo puedo salir, aunque sea al parque, y eso me da algo de normalidad. Els pacients són admesos a la unitat després de ser valorats per un metge que els hi deriva. 3 metges i 8 infermeres componen l'equip de sanitaris d'aquest servei.